tal? Benvingut a Madrid Fusión, la fira aquesta de menjar car que consisteix en ensenyar-te coses que mai podràs pagar. Estem esperant aquí a l'Almeida i a l'Andrea Levi, que ara mateix estan fent allò de parlar amb gent que no els interessa en absolut. Ara hablamos, eh? Ens ha vist, ens ha vist. S'està quedant ja pràcticament sense gent amb la que brindar al Partit Popular. Fins i tot nosaltres som una opció. Que trist és això. Suposo que el Joan Roca els està ensenyant coses de construïdes, encara que només de construïdes que el Partit Popular dia d'avui, clar. Yo lo que puedo decir es que sigo muy tranquilo. És un objectiu treballar tant a l'APM com per poder finalment anar al celler de Can Roca. Bueno, es comença per venir a Madrid Fusión, a veure què fem. T'imagines que vinc aquí i miro el que estàs fent i dic, ai, no, exacte, potser no hi vaig. Per això. Has fet provar l'alcalde coses, em podries fer provar a mi alguna cosa d'aquesta? Te necessito en el escenari. Vale, vale, marxa, marxa, Joan. Queda pendent, eh? 15% de descompte, ni que sigui per això. Sí, claro que sí. Tu eres del celler de Can Roca? Sí. És que veig que estàs cuinant unes pedres. Con esta pedra lo que hacemos es rociar un vino sobre ellas y cocinar el guisante al vapor. Ah, vale, digo, ¿cómo están los ricos ahora que ya se comen piedras? Oh, my God. Pero ¿cómo puede ser que esté tan bueno esto? Como lo que me han dado de comer seguramente no lo puedo pagar, pues he limpiado los cubiertos. Ah, vale. Buena decisión. Anem a fer una estratègia que consisteix en alabar totes les comunitats i províncies dient que són les que més m'agraden i així aconseguir cositas. Vamos a verlo. Salamanca, hostia. De las provincias que más me gustan, ¿eh? Igual me puedes cortar un trozo, ¿no? Sí, jamón o papada. De todo, ¿por qué elegir, verdad? No seran els de Mallorca pitjors que els de Salamanca. Jo només te puc donar per veure. Ah, només. Mira, aquestes ampolles només serien més mallorquines si ara d'aquí caiguessin cap a baix fent balcònic, eh? Ué! Tenerife és la província que más me gusta. Más que Mallorca. Si me das de comer, sí. ¿Hay alguna persona más que quiera ir a por comida para mí? ¿No? Vale, vale. ¿Se puede tener más jeta? Yo tengo un amigo de Soria, ¿eh? Sí. Increïble. Altra viruta. M'estic posant com un bacodú. S'està fent un arròs caldós aquí a València. Menys mal que no estan fent paella valenciana, perquè és potser el plat més sobrevalorat de la història. No us enfadeu, no us enfadeu. Tothom sap que sí. Es muy fuerte lo que ha dicho. En Alicante hacemos arroces. En Valencia tienen la paella, vale, que es, como sabemos, es un icono. Es un mamica merda también. No, no, siempre está bueno, bueno, si siempre está bueno. Como vicealcaldesa de Alicante siempre voy a elegir arroz alicantino. Es la vicealcaldesa de Alacant. Y concejal de turismo. ¿De quién partir? De Ciudadanos. Hostia, pues ya quedan pocos arrozos, ¿eh? Zasca, pum. En toda la boca. Ara, toma. Moltíssimes gràcies, Mari Carmen. Hombre. Si visqués a Alacant, igual votava Ciutadans, però no. Però m'ha caigut bé la Mari Carmen, eh? Aviam si la fitxen al PP quan Ciutadans desaparegui. I flist, i flast, i flist. Estic esperant aquí a l'alcalde. M'he col·locat darrere de les carxofes i els naps. Aquesta feina sempre regala moments inexplicables, no? Són buenos nabos estos, eh? Hace mucho que no nos veíamos, alcalde. ¿Cómo estás, señor Almeida? Muy bien. Pero súper rápida. ¿Qué ha pasado? Señor Almeida, usted antes molaba. Sí, sí, muy bien. Venga, gracias. ¿Qué le ha pasado? Pues luego vais a descojonar. Mentira. Mentira. Ens hem estat esperant a que s'acabés la birra. Possiblement m'he perdut algun cuiner de prestigi i m'he menjat una merda. I no estava construïda, eh? Me l'he menjat sencera.